Ei, molt bones a tots. Benvinguts al canal i avui falten 2 dies per una cosa que a mi em fot molt. Sabeu per què? Què és això? Eh, això, què és? Què és? I això? I això? Què? Vox, això, Vox. No. Diu, envíos postales o propaganda electoral. Sí. No, això no. Ara govern, ara Espanya. Això és PSC. La mare que em va parir. Mira això, el PP. El PP. I Ciutadans. Què fa aquí? Què? Ah, que no podia faltar. Esquerra. Falta, oita, Junts per Catalunya. Saps què faig amb això? Fixeu-vos bé, Apa el cul, home! Estic fent la polla de la política, dels putes polítics dels collons, home. Només diuen que mentides, tio. Mentides! Faran res, Quina ràbia, tio. Aviam, anem a llegir una carta. El PSC, que estan aquí amb en Pedro Sánchez al capdamunt. Puta madre. En què diu? Vinga, hombre. Oita, què diu? Benvolguda. Els reptes actuals al nostre país demanen un govern fort i estable, amb un projecte ambiciós que pugui refer els grans consensos sobre els quals construir el nostre futur i avançar en el seu assoliment. No, és que no té cap sentit. Els i les socialistes oferim un projecte que, com altre, assumeix una resposta en aquests reptes des de la inclusió, la cohesió, la igualtat i la justícia social. Tenim el projecte que Espanya necessita i tenim la força per fer-ho realitat. Quina força, sí. La força que tu vulguis, tio. Però que no serveix de res, hosti. No, tio. Home, no, tio, no fotem. El dia 10 de novembre votem pel nou futur. I a sobre diu aquí en català i aquí en castellà. Saca la polla. Pel cul! Quina la polla, home. Tio, m'he ficat nerviós, home, tio. Com poden dir això? Com Déu? Tant els de Madrid com els de Catalunya. No, és que no. No, és que no puc, tio, no puc amb això, tio. I ara em té cardat el matxero. No pot ser, tio, ja m'ho he deixat, hòstia. Això se'n va a la basura. Igual que tindrien d'anar els polítics. Sap greu dir-ho, però és que aquesta situació si sobrepassa el límit que hem arribat ara, peta tot. I mare de Déu, mare de Déu. Algun Déu perdreu el cap algun dia. Fotis, tio. Home, no, Coelho, on ets? On està? Ja està. Ara em fumaré això, a la vostra salut, polítics, que teniu, tindreu és que es tindrà de fer intercanvi de posicions, no? Perquè aquests, en Pedro Sánchez, en Pablo Iglesias, no saben, no, bueno, vull dir, han volgut voler manar massa és criminal, perquè ha passat el que ha passat, no? Perquè ara volen tornar a ficar el 155, volen ficar un merder de lleis noves. No, això no pot ser, hosti.
A falta de 2 dies o un, depèn de quan mireu el vídeo, de les eleccions, jo crec que després de les eleccions, nano, el boicot que hi haurà serà espectacular. Què vull dir amb això? Vull dir que pot haver-hi seriosos problemes entre Catalunya i Espanya i... Hòstia, és que no tinc ganes, tio. Cada cop que veig l'arrimades, tio, a la tele, que té un to allò que xerra i és que fa fàstic. I després... Jo us diré la veritat. En Pedro Sánchez a mi m'agradava, perquè, hòstia, al principi quan va començar el seu mandat, va fer moltes accions que, hòstia, a mi em va sorprendre, no? Anar a veure la selecció, anar a veure els hospitals, fent coses, entre cometes, normals i realistes, no? Però ja va començar després a pujar el to de la seva mentalitat, no? I ens ha tancat amb un procés rutinari, no? Perquè cada setmana es liava també allà a Barcelona, es va liar moltíssim. La Unió Europea ha dit unes quantes paraules, però em sembla que se les han passat totes per la punta de la fava, no? I això... Perdoneu, però això és digne de tancar el govern i fer un nou govern sense partits polítics. Perquè això dels partits polítics i tota aquesta repesca és tot poder, poder i poder, i diners, i diners, i diners, i diners, sempre robant, hosti, no fem alguna més, tio, no fiquem, per exemple, hòstia, no sé què dir, hospitals nous, parcs, protegim espais naturals, que la vegetació està desapareixent a ritme forçat. I això no se n'adona ningú, només el poder del diner. El poder del diner és molt, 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 molt potent. I això s'ha notat molt, perquè... hòstia... Aquest any ha estat desastrós. Entre Espanya i Catalunya ha estat desastrós. Per oblidar. L'any que ve... Aviam què passa, però aquest any ha estat una bessura d'any. I... No, és que d'aquí, si no canvia les coses, us ho dic molt en sèrio, I creieu-ho, perquè jo estic molt preocupat i fart i angoixat, tio, perquè veig que les coses no respecten, no hi ha sentit comú. En vez de mirar per la gent o per la natura o això, no. Només el caler, diner, i bitllets per la butxaca, això sí, Però el de més, bueno, sí, però absolutament res. I això m'emprenya molt, perquè la gent s'està començant a emprenyar i això que ho diré ara, ho dic molt sincerament, i la gent quedarà al camp d'Espanya. Al camp, hosti. Joder. I això es té de solucionar d'una manera o altra. Ja... Ara em sua la... No, perquè és que l'extrem pot petar, aviam si peta, i si no peta, millor, perquè si peta, mare de Déu, la que es pot liar aquí... Això no és sèrio, no, això no és sèrio.
aviam com acaba aquestes eleccions i després faré un altre vídeo comentant aviam quines diferències he notat després de les eleccions. Però és que la política és una basura, tio. Jo estic, diu país democràtic. Hòstia, no, aquesta paraula democràtic entre Espanya i Catalunya no hi és. On és? On és? Ai, joder. Això de política ja us ho podeu estar mirant, tots, els que veieu aquí aquest vídeo, like i compartir-ho a fondo, perquè pot arribar molt lluny. Ai, doncs, bueno, ja m'he desfogat. I aquestes cartes que tinc aquí als peus, fent xafades, trencades i això, no les he obert. Només n'he obert una i quan l'he llegit... No les he obert, ni les obriré mai. Hòstia, colla d'enganyifos, hosti. No home no, tio. Lamentable, aquest servei de política ara mateix, no és lamentable, tio. On aneu així? Res, ja m'estic començant a animar i em sembla que pararé aquí el vídeo. Doncs va, nanos. Tio. Espero que reflexioneu molt bé, sisplau, us ho dic molt sincerament, i espero que us hagi agradat molt el vídeo. Estem a 2 dies de saber què passa a Espanya, o 2, 3, veiem què passa, Doncs va, nanos, cuideu-vos molt i la política... No, home.